Guapos i guapes, avui canviem una mica el format del Bon Dia Món perquè us portem un missatge important, un missatge urgent, però també un missatge molt senzill. I és que des de Bon Dia Món condemnem tot tipus de violència exercit sobre les persones. Arran dels últims fets que han passat a Barcelona, volem condemnar qualsevol actitud violenta cap a la població. Des de l'any 2015 treballem en l'educació per la pau i en la creació d'una consciència social global. La primera campanya que vàrem fer, de fet, va ser a Gàmbia, on les dones africanes, després de conèixer la situació que s'estava vivint al Kurdistan, demanaven que s'aturés el conflicte bèl·lic mitjançant unes pancartes. I aquestes imatges van arribar al Kurdistan, on aquelles dones es van sentir molt acompanyades. Seguint en aquesta línia, Bon Dia Món es va crear amb l'objectiu de conèixer altres realitats arreu del món i proposar maneres de poder crear-hi un vincle, mitjançant la difusió de la tasca de petites entitats que estiguessin treballant en el terreny. És per això que creiem necessari realitzar aquest vídeo per a recordar que denunciarem qualsevol tipus de violència, ja sigui per motius xenòfobs, terroristes o polítics com el que s'estan patint actualment a Catalunya i València. I ens agradaria encoratjar-vos a no permetre ni tolerar cap actitud violenta i sobretot a denunciar-la. Us deixo aquí a la caixeta d'informació uns quants recursos que podeu utilitzar tant per informar-vos com per denunciar i us animem sempre, com sempre, us animem a tenir una actitud proactiva, a ser participatius, però sempre, com feu els guapos i guapes, des del respecte i des de la pau. Així que avui més que mai, molts petonets a tots, plens d'amor. Molts petonets guapos i guapes.